que fa el 21 de Vilanova, i ja no troba socis, la jove fa la Villa. Vilanova, passa-la! Vols el cop de cap? Carvalho! Deixa't caure. Aquesta nova derrota. Fotuts, molt fotuts, estan molt fotuts, els jugadors estem molt fotuts, però per altra banda s'ha de ser conscient, si no s'està prou bé, doncs és difícil guanyar, i avui a sobre teníem un bon equip davant i penso particularment que fins l'1-0 una part crec que no ha estat dolenta, perquè el rival era bo, però crec que la segona part amb l'1-0 crec que l'equip un altre cop ha acabat de tirar massa enrere i fins que ens han empatat. Després però Flaco todos són pugues, al minut 80 no sé quants, 80 molts, surt un penalti i perds el partit. Aleshores cal reconèixer que no hem estat tan bé com el dia de Lleida, que potser ara tots les errades ens penalitzen molt, però bueno, la gent està fotuda, està clar. Míster, per a bé o per a mal, penses prendre una determinació o no? O penses continuar ferm amb la teva posició de tècnic del terreny? Bueno, això és una cosa que jo en cap moment pretenc ser un obstacle aquí al Tàrrega. Si això durant la setmana suposo que serà llarga, suposo que en parlarem aquesta setmana i si és el millor per l'equip no hi haurà inconvenient. Això que ningú ho dubto. Jo, igual que els jugadors, som 22 socis del club i molts de fa molts anys, i el primer que volem és que l'equip es salvi. Que per això no hi ha cap problema. Ara el que hem de pensar és el que hem fet malament i a partir d'aquí una setmana, si han d'haver altres solucions més dràstiques, doncs si som per ajudar l'equip, benvingut hi sigui.